Benvinguts a una nova entrevista de cara a les eleccions municipals. Avui ja és la penúltima. Li toca a Núria Gibert, que és la candidata de la CUP Procés Constituent. Gràcies per atendre'ns. A vosaltres. Sempre fem un primer bloc de com arriba la candidatura a les eleccions, després parlarem de programa, així que comencem pel que han sigut les últimes eleccions. La CUP no va participar com a tal, però sí que algunes persones de la CUP van participar en Front Republicà. Això s'ha notat d'alguna manera en l'agrupació a nivell local? No, bueno, nosaltres a nivell local no vam fer campanya ni això, perquè la nostra organització havia decidit que no es presentava. Alguns fins i tot eren partidaris de presentar-nos i vam estar en el debat orgànic per intentar-ho. Però en tot cas, si nosaltres entenem, o jo crec que la nostra assemblea entén, que quan les decisions es prenen de forma col·lectiva és important respectar-les, perquè si no, no tenen cap valor pels que guanyen la seva opció ni pels que perden, no? I per tant, en la mesura que es va decidir que la CUP no es presentava, nosaltres no vam fer campanya i vam escoltar el que veia, el que recomanava, no?, l'organització. Aquest mandat vau començar amb 4 regidors, va haver un que va marxar com a no escrit, ha sigut un tema d'un debat relativament constant, no?, sobretot al principi, en el moment que va passar. Heu pres algun aprenentatge al respecte i alguna reflexió de què podem fer perquè no torni a passar una cosa similar? Sí, crec que és difícil. És difícil predir que et pugui passar una cosa d'aquestes característiques, no? En tot cas, crec que el coneixement entre les persones que han d'encapçar la llista, no? O sigui, entre les persones que tenen més possibilitats de fer equip, és important. I en aquest cas, doncs, ens faltava aquest coneixement. Si hem fet algun aprenentatge, doncs, segurament és aquest, no? I després una dosi d'una cura d'humilitat en el sentit d'això passa tot arreu i també ens pot passar a nosaltres, no? Per molt codi ètic que tinguis, per molt de forma horitzontal que treballis, sempre hi haurà persones que primaran i posaran per davant els seus interessos particulars que els col·lectius. Sense voler entrar excessivament en el tema, però quan vam fer una entrevista a ell com a candidat que també es dona repartit, va dir una cosa que us afecta directament, en qualsevol cas et dona l'oportunitat de respondre. Sí. I va dir que va haver una agressió en una comissió informativa i apuntava directament a Ignasi Bea i que hi ha una denúncia al respecte. No, és que, mira, és que no té cap... O sigui, ja fa molts mesos que nosaltres hem decidit no entrar en això perquè ens ha semblat com que les úniques propostes que sortien eren en aquest sentit, no? En el sentit de victimisme, de que la coalició... Nosaltres vam tenir un conflicte polític en el que no estàvem d'acord, en el que no s'estaven assumint els postulats col·lectius, els que s'estaven decidint a l'assemblea, ells no els va assumir. I li diuen, no, que marxés la candidatura. Més enllà d'aquí, nosaltres no només neguem la major, sinó és que no hi ha dret que estem entrant i hem de defensar acusacions tan particulars i tan, no?, interessades, sincerament. Jo no li dono cap validesa. D'acord. Quin paper juga Procés Constituent dins de la coalició? Procés Constituent ha portat... Procés Constituent està en un moment, diguéssim, més de baixada, no?, a nivell, diguéssim, de català, que el que estava fa 4 anys, no?, segurament, però sí que és cert que aquí Sant Cugat s'ha mantingut un nucli força actiu i a més ha portat una perspectiva de qualitat molt interessant. O sigui, jo crec que la combinació segueix sent molt, molt potent i ha generat, doncs, propostes com la de Xavier Humet a la presidència de Valloreig o algunes de les persones que tenim, doncs, que estan en els Consells de Cultura, com el d'Antoni Antanyó, gent que està en els Consells de Barri, és a dir, jo diria que tenen una participació molt semblant a la de la CUP, no? El que passa que són potser una mica menys, no tenen aquest treball a nivell català, no?, a nivell nacional, però a nivell municipal s'han implicat i han continuat molt implicats. Deies, Xavier Humet és candidat a Valldoreix, allà s'ha aconseguit un pacte d'esquerres i de fet és una de les voluntats que ha tingut sempre el Procés Constituent. Per què això passa a Valldoreix i no a Sant Cugat? Bueno, passa a Valldoreix segurament, doncs, perquè han trobat la possibilitat de programàtica, no?, els blocs amb els que estaven d'acord, o sigui, han tingut un acord necessari i suficient com per presentar un programa conjuntament, perquè entenem que hi ha una emergència molt important de fer fora el senyor Puig, diguéssim, i després, doncs, perquè a nivell personal, doncs, també s'hauran trobat. No? No dic que sigui ni molt menys aquests tres elements els suficients, però jo, pel que conec i el que ens expliquen els companys de Valldoreix, m'imagino que sobretot que amb les competències que té Valldoreix i amb les mancances que li veuen s'han posat molt d'acord a l'hora de fer un programa de governança. I això a Sant Cugat no era possible? A Sant Cugat el que passa és que, jo crec, clar, parlem d'un govern d'una ciutat amb moltes més competències. No? Nosaltres
tenim molts més afers en els que no estem d'acord amb la resta de forces d'esquerra. I no crec que això sigui un problema, crec que està bé. O sigui, crec que està bé que es pugui parlar obertament de la discrepància política. O sigui, nosaltres tenim punts en contra molt importants i molt estratègics amb la resta de forces d'esquerra, però també tenim diferències importants. O sigui, nosaltres quan es plantegen mesures de control social, com és que planteja l'esquerra en relació a la seguretat, nosaltres discernim d'això. Quan s'agafa una postura, diguéssim, tèbia en relació al moviment d'impugnació més gran que hi ha hagut al règim del 78, que és els dos anys recents que portem polítics, agafa una postura d'equidistància una que agafa iniciativa en els seus moments, també distem d'això, no? I jo crec que ens mereixem tenir un perfil propi polític que aglutini totes aquestes coses, no? I ells també s'ho mereixen, segurament. I ens mereixem poder-nos provar davant de la ciutadania de quants suports té cadascú i quin és el projecte, diguéssim, que més convenç. Una de les coses que més heu repetit en els actes és una impugnació, de certa manera, al model de ciutat que tenim. De fet, en l'acte, el primer acte que vau fer gran, l'Avinduda de Fernández, diu l'Àlia Ruan, és a dir, ja ningú s'atreveix a no posar en dubte alguns elements del model de ciutat. Malgrat tot, Carmela Fortuny va dir és model de ciutat o la CUP, el propi PSC ha dit recordem que el model de ciutat que tenim ara, els inicis van ser governs socialistes i fins i tot en la candidatura de Guanyem Valldoreix, quan es parla d'habitatge, diuen d'acord, però tinguem en compte quin és el model urbanístic de Valldoreix. Una cosa és el model urbanístic que hi ha, no? El que està construït, i l'altra cosa és el model de ciutat, que és com tu has pensat la ciutat i com l'has anat construint al llarg d'aquests anys. Segurament és una categoria molt gran, el model de ciutat, però quan nosaltres diem que ja ni ells s'atreveixen a defensar-lo, perquè no s'atreveixen a defensar-lo quan les qüestiones a nivell ecològic, a nivell de combustió, quan les qüestiones a nivell de mobilitat, quan les qüestiones a nivell d'exclusió, quan les qüestiones a nivell social, és el model que genera aquestes qüestions. Llavors, si tu al capdavall pots dir, sí, d'acord, el model genera tot això, però per mi segueix sent més important que sigui molt bonic, no? O que sigui, que sigui superatractiu per les famílies que venen a treballar a la zona, no sé, és igual, no? El que cadascú, diguéssim, vengui o potenciï o posi. Jo crec que cadascú en relació a les seves prioritats polítiques entén si el model està fallit o no. Per mi un model que expulsa els seus fills, o sigui, els fills de Sant Cugat, siguin joves, siguin grans, siguin... és fallit socialment. I jo no sé què més important hi pot haver que un model que expulsa la seva pròpia gent. O sigui, no... em costa d'entendre. Evidentment no és única i exclusivament responsabilitat de l'administració, això seria fals, és a dir, l'oferta de la demanda hi és, l'habitatge està completament desregulat des de fa molts anys, tenim una pressió de Barcelona, etc. Però que tu, quan no tens projecte ideològic, quan no tens un projecte polític, et veus abocat a defensar la gestió que has fet, i la gestió que has fet a vegades t'hi cap en dir estem supercontents del model de Sant Cugat i poses imatges de monestir, està molt bé, però està molt buit. Sí, per nosaltres està molt buit a nivell de projecte polític. Entrem ja a propostes i parlem concretament d'habitatge. Sant Cugat li queda un creixement, que és el de Can Fontanals, no sé que torna negre acabi malament. Què podem fer realment per incidir en el mercat quan només ens queda això? Sí, però nosaltres Can Fontanals, a priori, per ser prudents, ho plantegem de reservar-ho precisament perquè pugui passar amb Torrenegra. No? Hi ha algunes propostes que són interessants i que són bastant imaginatives en el sentit de... quan parlem de densificació, això ho explicava el Xavier Humet a Valldoreix també, quan parlem de densificació parlem d'aquest model tan horitzontal que tenim i que a vegades hi viuen persones soles en cases grans o que fins i tot hi ha situacions ja existents de cases partides però de forma irregular, passem de propietats unifamiliars a bifamiliars. Per tant, anem a densificar una mica tots aquests barris, no? És paulatí el procés, evidentment, no és una cosa que puguis fer d'un dia per l'altre, però abarateixes el cost dels serveis urbans i a la vegada ofereixes més espai. Per això són privats els que ho han de fer. L'administració pot donar algun ajut, però molt més enllà no pot fer. Bueno, pot donar ajuts, segurament trobaràs moltes situacions que a la gent ja li interessi, perquè s'hagin trobat doncs, que hi hagin anat a viure doncs, amb la família, però en un moment donat s'hagin quedat a viure poques persones en aquella casa. Això és un dels elements, no? Per no dir-te, ens queda poc creixement possible, però ens queda encara creixement. És a dir, encara tenim sòl públic, encara tenim sòl que podria passar a ser habitatge, encara podem fer una gestió del sòl que tenim, i si no, no l'hem d'adquirir. El que està clar és que amb un 2 o amb un 2,5% de parc públic no pots competir amb la vida, amb el mercat, amb els preus del mercat. De fet, no pots competir ni amb un 5 ni amb un 10, per ser honestos. És una qüestió de percentatge i has de tendir al màxim possible, que és la
poqueta solució que et queda si vols que les ciutats siguin ciutats i no espais al millor postó, no? I que el conjunt de la població catalana al final acabem vivint al centre de Catalunya. És a dir, s'hauran de fer, evidentment s'ha de regular l'habitatge, però s'hauran de fer polítiques, jo crec que molt ambicioses. En aquest sentit, si s'ha d'adquirir d'habitatge, doncs s'haurà d'adquirir. I no és problemàtic, jo no ho veig problemàtic. No, però beneficia els mateixos que estan fent les promocions, clar, els que estan especulant de certa manera. Bueno, té una certa perversitat en el sentit que tornes a injectar diners al mercat, no? El que passa que, bueno, tot, com totes les contradiccions, no, diuen triar, extrair, o sigui, tu has de veure en quin moment, jo crec que no és el primer recurs, o sigui, per això nosaltres quan ens deien bueno, adquisició de pisos, i els diem, bueno, un moment, perquè abans de l'adquisició de pisos fem una bona gestió del sòl públic, mirem què estem pagant, quines permutes estem fent, si ho estem fent amb justícia, diguéssim, si estem expropiant unes zones i estem donant unes compensacions a canvi, que són uns regalets que, no, que potser no calen, no? Per tant, fem una bona gestió del sòl públic i a partir d'aquí construïm el que ens queda, intentem construir més barat del que tenim, fem unes, que les estructures siguin més econòmiques i a partir d'aquí anem adquirint habitatge, anem adquirint parc d'habitatge paulatinament. Per tant, sí, s'ha de fer una inversió més gran i s'ha d'augmentar la partida. I segurament sí, cau una altra vegada en mans privades, per això no és el primer que nosaltres proposem. No? Mm-hmm. Repassem algunes mesures d'habitatge que s'han pres aquest mandat per a veure què en penses. Sí. Comencem per la mesura del 30%. Sí. La mesura del 30% per nosaltres té ombres, o sigui, és una bona direcció, però la que es proposa aquí a Sant Cugat, primer que ens sembla que està emmarcada, diguéssim, en una voràgina de titulars que no ha portat massa enlloc. La recomanació als privats que facin preus assequibles, nosaltres ens genera molts dubtes. Primer, què vol dir un preu assequible? Assequible en relació a què? No, perquè nosaltres hem vist que hi ha unes forquilles d'assequibilitat, que se'n diu, que, bueno, que estan bastant, diguéssim, dins del propi mercat. Després, fins quan? No? Quan de temps estan aquests privats obligats o instigats o condicionats a llogar-ho. No? I després, si no els pots obligar, evidentment, al mercat no se li poden recomanar coses, no? Pel bé comú. O sigui, el mercat se l'ha de legislar, se l'ha de regular o se l'ha d'obligar. I jo crec que en aquest sentit han sigut poc ambiciosos aquí a Convergència. El pla d'acció de Promusa? El Pla d'Acció Promusa també, el Pla d'Acció Promusa que planteja doncs un increment del parc d'habitatges, però planteja més sense tenir molt clar quina és la situació concreta que tenim ara mateix, és a dir, fa un observatori social de l'habitatge, que és el precedent, que no es reuneix mai, que mai generen cap tipus de dada ni cap tipus d'anàlisi, i després diuen, Pla d'Estratègia Promusa, a 2030, pugem al 5% del parc d'habitatge. A nosaltres ens sembla que està fet una mica amb poc rigor, però en tot cas hi ha algun dels elements que estan bé, en tot cas el 2019 no s'ha complert, o sigui, hi ha hagut incompliments, hi ha els parcs, l'habitatge que s'havia d'haver fet no s'hi ha arribat i per tant no sé fins a quin punt, quin grau de compliment pot prometre. No? Uh-huh. Índex de referència del preu del lloguer? Clar, l'índex de referència de preu lloguer, estem en el mateix. Si recomanes però no condiciones, tens poques possibilitats de reeixir. No? O sigui, jo crec que en aquest sentit no s'ha de tenir por també a fer campanyes de sensibilització. No? I nosaltres en parlàvem i ens deien, no, és que llavors els dieu als privats el que han de fer. Els deien, bueno, no és que els diguem als privats el que han de fer, és que conscienciem de forma social d'un problema que tenim socialment. No? Com ho hem fet amb altres fenòmens que abans entenien que estaven dins de l'àmbit privat i que ningú no tenia res a dir i s'ha pogut fer des de l'administració, per tant... Mm-hmm. Quan dius condicionar vol dir sancions i bonificacions? Per exemple, bueno, és que són les eines que tenim, o sigui, són les eines que podem tenir l'administració. Es parla de l'Observatori Social, tenim un altre òrgan que també té una certa voluntat participativa, que és la Taula Local d'Habitatge. Sí, bueno... I la Taula Local d'Habitatge s'ha reunit un parell o tres de vegades. La sessió que hi vaig poder anar, no he pogut anar a totes, la sessió que vaig poder anar no li diria participativa, o sigui, va ser una proposta rere proposta de coses que havia decidit el govern en relació a habitatge, més convenis que ja tenien fets a banda, no que no s'estigués parlant, a mi em va semblar que estava fet amb poca integralitat, o sigui, amb poca perspectiva de ciutat, amb poca perspectiva de la problemàtica a nivell global i amb poc rigor. És a dir, ara tenim un pacte per les cooperatives, no? Per fer una sessió d'ús de sòl públic en cooperativa, una cooperativa de viatges. Vale, d'acord, però quin parc? O sigui, aquesta és la vostra resposta a la problemàtica? Quin percentatge voleu fer?
Sabeu que no és una, que no és una solució que es pugui universalitzar a la gent que està en risc d'exclusió social o en vulnerabilitats en relació a l'habitatge. Per tant, a qui voleu afrontar això? Ho teniu pensat? O només és que teniu un conveni i ja està, i tireu endavant i el voleu, no? Me'n vull plateret i ja està. I jo, aquests dubtes els vaig plantejar, no? I va ser la sessió en què el sindicat de llogaters vaig acabar de marxar i va dir, bueno, nosaltres treballar sí, però venir aquí a escoltar el que el govern ha decidit, pues això ho podem llegir a la premsa, no? No ens fa falta perdre el temps. Uh-huh. I en aquest sentit, bastant decepcionats, la veritat. Què hem de canviar a Promusa, si és que hem de canviar alguna cosa? Promusa, Promusa té una estructura molt gran, que li costa molts diners, o sigui que li costa bastants diners de forma anual. A vegades aquesta estructura, com que és una estructura independent, si no fa promocions, hi ha algunes peces d'aquesta estructura que no treballen. I portem uns quants anys sense promocions, no? Per tant, això s'ha de baratir i s'ha de simplificar i s'ha de fer d'una forma més austera i més col·legiada amb l'Ajuntament. Després, Promusa li toca fer promocions, per tant, ha de construir i ha d'intentar construir barat, que nosaltres entenem que a vegades això no ha sigut sempre en tot cas. I després ha de ser transparent. La gestió, diguéssim, de Promusa, en què s'adscriu als criteris d'empresa mercantil i no d'administració pública, i per tant tu la documentació de més de fa 5 anys no la pots tenir a l'abast, ens sembla que és una mala gestió i d'una opacitat important, no? Perquè és una empresa que és pública, que mou molts diners, i que per tant és important que sigui escrutable, no? I que tothom la pugui analitzar. I els serveis socials? Els serveis socials, jo penso que els serveis tècnics fan una gran feina, que passa que els falten recursos i els falta que hi hagi algú que políticament s'ho cregui, que les polítiques socials no són polítiques de caritat, que són polítiques que han de ser d'acció social. Jo crec que falta una perspectiva d'interseccionalitat, és a dir, s'ha de tendir, i això molts ajuntaments cada cop ho fan més, en no les persones fer-les anar a cada casella en relació a la problemàtica de la pobresa, la problemàtica de l'energia, la problemàtica de si ets un col·lectiu en risc d'exclusió, si a més no sé què, sinó intentar veure la persona amb totes les problemàtiques que travessen i poder-la ajudar d'una forma una miqueta, acompanyar d'una forma més transversal. Després, polítiques d'acció social que siguin empoderadores, que no siguin, no, poder donar els recursos a les persones que ho necessiten i que ho facin servir pel que necessiten, no, o pel que ells creguin que necessiten, i per tant dignificar una mica aquesta ajuda. I després, que siguin més transversals, no? Nosaltres pensem en els carnets de renda i que no necessàriament s'ha executat des de polítiques socials, es pot fer des d'altres llocs de l'Ajuntament, però s'han de fer amb transversalitat, no? Perquè tothom es faci el càrrec de que aquest risc d'exclusió social que tenim, aquest col·lectiu de risc d'exclusió social, que és important, només el 10% d'aquest col·lectiu fa servir els serveis socials de l'Ajuntament, no? Per tant, hi ha molta gent que està patint i d'una forma invisibilitzada. Per tant, s'ha d'anar a buscar com a administració i s'ha d'acompanyar aquesta gent. En diversos actes i també articles heu parlat de xarxa clientelar que existeix al municipi. Què voleu dir amb això? La xarxa clientelar és una cosa que la gent que fa vida a Sant Cugat la coneix molt bé, no? És allò d'aixecar el telèfon i això m'ho arregla el regidor o la regidora de torn, no? Tinc una problemàtica. És una mica allò que va dir l'alcaldessa, el que els va dir a Festa Major Alternativa, no? Els va dir, home, jo si arribo a saber que sou un projecte polític no us dono permís, no? És pensar-se que el poble va una mica en funció dels criteris de qui governa, no? I no entendre que els drets dels ciutadans són per tothom igual, tant per si et voten com per si tenen un projecte polític absolutament advers al teu, no? És curiós, però que les entitats, diguéssim, no? Per exemple, Festa Major Alternativa, que és una festa que és autogestionada, que no demana subvenció, que no genera gairebé despesa a l'Ajuntament, és la que sempre té més problemes de totes, no? Per la Festa Major, per dir alguna cosa. Uh-huh. El Temerari, no? Que també és que té un projecte, diguéssim, jo crec que diferenciat del de govern, també té problemàtiques a l'hora de muntar activitats, no? I a vegades necessites padrins en aquesta ciutat. I té molt a veure amb la cultura aquesta de la foto, no? D'anar, de tranquils, això us ho arreglo, no patiu, no? En comptes de fer uns criteris que siguin objectius, fàcils, universals, que tothom se senti que l'administració el tracta igual, doncs veiem que no. Això com és trencant uns criteris que, per tant, de certa manera és un poc més de burocràcia, no? De com demostrem nosaltres que estem complint aquests criteris, és una qüestió més de participació en què
en base a la relació de per si les entitats s'evita la xarxa que tenen. I un tercer element, o sigui, les dues coses que has dit, jo no li diria més burocràcia, li diria criteris per tothom, perquè aquests criteris són. I les entitats i els col·lectius organitzats saben que per, diguéssim, interactuar amb l'Ajuntament, i cada cop més, necessites un cert grau de coneixement de l'administració important, no? Per tant, no li diria que burocratitzes més, sinó que diria per tothom igual. Això és important. Després diria que l'administració s'ha de repensar en molts sentits. O sigui, aquest acompanyament, aquest nivell de participació, hi ha de ser. Però després hi ha un tercer element, que és molt important, que és que tu tinguis un projecte polític que el puguis explicar a priori. És a dir, això ho dèiem l'altre dia, tu no puc tenir un projecte polític-cultural. Que, o sigui, tinguis un projecte de ciutat, evidentment, pel màxim de persones, que impliqui tothom, però tu has de poder dir-li que no a algú i que sí a algú, però amb criteris, o sigui, amb els criteris que tu has plantejat. No dir que sí a tothom, això passa molt, dir que sí, això ho arreglarem, no passa res, no passa res, i després enviar els tècnics a dir, aquí hi ha un problema tècnic, això no es pot fer. I llavors tu mai no saps si allò que tu planteges és que no és interessant, és que no entra en el projecte cultural d'aquell any, o és que realment aquell problema tècnic és insalvable i genera una frustració i un cansament i una desídia que crec que és poc interessant a l'hora d'incentivar la participació. Llavors, com hauria de ser la participació d'en Betre que funcionés? Home, doncs tenint en compte les necessitats que plantegen els col·lectius, però que, i aquestes necessitats intentar-les encabre en objectius més amplis, no? És igual, però no vull personalitzar en cap entitat, no? Però una entitat de cultura, doncs, si tu entens que comparteixes objectius comuns, que fan un servei, no? de rescat de la memòria, de la tradició, que a més tenen un important, jo què sé, diria, que fan tenen una qüestió d'element de cohesió social, que a més mouen força gent, que a més tenen una qüestió de responsabilitat, i a més doncs pots dir, i quins criteris més puc jo com a tècnic o puc jo políticament entendre que aquesta entitat està fent? Doncs està fent qüestions de participació, està fent qüestions de perspectiva de gènere, a quanta gent mou, això és important, perquè a vegades quin impacte té, no? Els diners que té o que rep en relació li permeten fer la seva activitat, o els té per herència i resulta que ja en són molta menys gent i l'impacte que té és molt més petit, poder quantificar aquests diners, perquè són públics, són de tots, i per tant, i aquesta interacció i aquest acompanyament social i aquest nivell de participació s'ha de poder quantificar i s'ha de poder universalitzar. Has parlat de model cultural, què ha de canviar-se en compte el model cultural que té? Jo crec que el model cultural que té és el model del prestigi, del consum, no? Ho hem vist aquest cap de setmana passat, que està bastant buit per mi a molts nivells. En el sentit de, bueno, planteja uns elements que són transversals, que és el consum, que és l'espai, diguéssim, el consum a la via pública en determinats moments, medialitzat, diguéssim, per això, la qüestió gastronòmic, tu vas espectadors, etc. Però aposta poc per la producció i l'acompanyament, jo penso, no? I això també amb una relació amb la crítica que nosaltres sempre fem amb la cultura del TAR, no? O sigui, la cultura dels grans equipaments, la cultura de les grans inauguracions, i que a més costen molts diners en comparació a la resta de coses, no? I que a més estan centralitzades al centre, que generen, després diem que tenim problemes de mobilitat, però tot ho posem al centre, no? Es vol fer una biblioteca de 12 milions d'euros. Per què no ens assegurem que tothom tingui accés a la biblioteca del seu barri? Que hi hagi biblioteques de barri? La Floresta fa 4 anys que s'aprova una moció de la biblioteca del barri. No hi ha ni rastre d'aquesta biblioteca. Hi ha un punt d'accés que el dia que funciona, gràcies. Tens un barri amb 5.000 persones que ha d'agafar el cotxe per anar una estona a la biblioteca i tu estàs plantejant una biblioteca dels 10 milions d'euros. Doncs menys obres faraòniques que parlin de l'alcalde que va presidir en aquell moment i més equipaments que donin necessitats, que donin resposta a les necessitats dels veïns en el seu territori. Un dels temes que també heu parlat molt són els indicis de corrupció i sentència del cas Palau, de fet, que ha hagut a Sant Cugat. Què pot fer l'Ajuntament perquè això no torni a passar? Perquè no torni a passar, segurament, doncs, canviar de partit que ho ha fet fins ara. Jo penso que és important. O sigui, canviar de partit que ha tingut els tres principals casos els ha tingut a Sant Cugat. Hi ha moltes maneres. O sigui, primer s'ha de fer net amb tot el que ha passat i després doncs, s'ha de posar mecanismes diguéssim de control, de seguiment, auditories, tots els que puguis. És veritat que la llei ha anat
ha anat canviant i ho ha anat posant més difícil, no, l'administració, però crec que no és una responsabilitat només tècnica, sinó és una responsabilitat també política, no? Perquè tu pots no saber-ho quan passa, mirant cap a una altra banda, o pots estar amatent i informant d'això. No? Nosaltres vam proposar fa dos anys i mig així una bústia ciutadana de denúncia de la corrupció, no? De denúncia de corrupció i la mala praxis. No hem vist cap cas, no ens han passat cap cas, no? Però nosaltres com a partit sabem que existeix malestar entre la gent que pugui tenir informació, perquè nosaltres ens veiem, ens diu, escolta, mireu-vos això, mireu-vos allò, i la gent participaria, si no, no? Podria participar d'una forma activa si tingués els mecanismes, doncs és posar-los, perquè l'administració final és de tots. Per tant, la responsabilitat d'aquests mecanismes, canalitzar-los, doncs serà del govern, no? Per tant, posar-li més enfocament a aquest tipus d'eines. En diversos actes es parla de posar la vida al centre. Traducció real d'això, què és? Doncs és la piràmide de prioritats, invertir-la, no? És invertir-la. És no fer veure que no passa res si el centre obert han de pujar, no sé, quatre pisos i viuen a estar en un pis amb tot l'hivern sense calefacció. Nosaltres això doncs és prioritari, políticament. És prioritari parlar de quin tipus de transport públic tenim, com es mou la nostra gent a la nostra ciutat, com es mou la nostra gent gran, si surten de casa, si van a comprar. És parlar de quins problemes d'habitatge té la gent i no esperar que l'oferta i la demanda et facin la feina i et vagin construint una ciutat al teu, no, al teu estil, sinó lluitar per la gent que és de la ciutat i que es quedi. O sigui, és posar les necessitats bàsiques de la gent absolutament al centre. I no acceptar-ho com fenomenologies, no, que et venen de fora i que no hi pots fer res, quan en realitat venen a contestar, no, el teu model elitista. O sigui, seria el contrari d'un model elitista per nosaltres. Parlem d'alguns temes que han marcat el mandat, comencem per robatoris i seguretat. Cal que tindre més policia local i demanar més agents de Mossos? Sí, bueno, les recomanacions, diguéssim, d'estàndards i de ràtios que tocaríem, tocarien més agents de policia local, en falten, i segurament també de Mossos. Nosaltres sempre hem dit que nosaltres estem d'acord amb les ràtios i que si estan pensades i posades, doncs s'entén que s'hagin de complir. El que passa que, en vista que això és una qüestió que és lenta, que no ens hem sumat és a fer la demagogia que han fet alguns partits en aquest sentit. I hem proposat altres maneres d'abordar la sensació d'inseguretat sense alarmismes, en perspectiva llarga, en perspectiva curta també, als barris, que és els llocs on estan més vulnerables, a les perifèries, no? Com, quines són? Ah, sí. No, perquè bueno, les hem esperat en diverses ocasions. O sigui, nosaltres entenem que s'hi ha de posar una perspectiva social, també una perspectiva comunitària, és a dir, una perspectiva segurament punitiva, és a dir, sí, però recuperant, per exemple, els agents de proximitat, no? Els agents de barri, que coneixen els barris i per tant és més fàcil interactuar amb el territori. Hem fet la proposta que els agents cívics, tot i que no tenen competències en matèria de seguretat, però tenen un element dissuasió important en barris que queden doncs, molt buits durant el dia o que, bueno, que poden vetllar, com si diguéssim, pels barris d'una forma cívica o col·laborativa amb els veïns, etc. Hem posat la perspectiva social en el sentit de anem a veure en els casos que tenim de robatoris a la llar, qui són els protagonistes d'aquests fets de delinqüència. No? Hi ha un percentatge que és estructurat, organitzat i que ve de fora i que segurament és possible que tinguis un impacte social, però hi ha un percentatge que és autòcton. No? Per tant, vés a l'arrel, vés a veure com socialment tu pots posar en educadors de carrer, etc., veure fins a quin pots tenir un impacte, diguéssim, de prevenció. I després la qüestió de l'autoprotecció i la cohesió del barri. No? Nosaltres ens trobem que tenim una configuració, és que això un altre dia un expert en seguretat que havia sigut professor de l'escola de Mossos i ho explicava, és que la configuració de Sant Cugat serà molt difícil de lluitar, no? Perquè és una ciutat molt extensa, amb carrers amb molt pocs veïns, amb llocs de fuga molt fàcils, i llavors tu difícilment tindràs patrullatge les 24 hores per tots els carrers de Sant Cugat, no? Per tant, vés a generar llaços de cohesió que et puguin ajudar a prevenir doncs, aquests robatoris, no? Coneix els veïns del teu carrer. O sigui, a la Floresta això ha funcionat força. O sigui, la comunicació veïnal, coneix els veïns del teu carrer
I després pensem a mig i llarg termini com aquests barris els fem més vivibles, en el sentit de més vius, no? Que hi hagi comerç, que hi hagi vida al carrer, que no siguin carrers només dormitori, perquè això els fa molt vulnerables. Evidentment no ho podràs fer amb tots, però si tu tens aquesta perspectiva a mig termini i a llarg termini de poder-ho fer, doncs fas el barri, el tornes menys vulnerable. I què penses de mesures com càmeres, drons, robots que patrullen? A veure, focs d'artifici, o sigui, em semblen focs d'artifici completament. O sigui, a més, abans de les eleccions, jo quan vaig veure el robot aquell patrullant, ja ens ho explicaran, perquè no ens ho han explicat, només ho sigui per directament a la premsa, però a mi em sembla una mica focs d'artifici. O sigui, primer, són coses que valen molts diners, o sigui, que requereixen de personal darrere. És a dir, tu el dron que poses li has de posar darrere un agent especialitzat en això. Càmera que poses, has de posar una gent darrere visualitzant-la. Lector de matrícules que poses, has de posar algú que filtri. Vull dir, no sé si la solució va per aquí o és una mica embolica que fa fort el tema. Jo perquè nosaltres sempre hem estat en contra de les tecnologies de control, bàsicament perquè creiem que no tenen ni un impacte en la delinqüència, diguéssim, molt clar. O sigui, no s'ha pogut veure, diguéssim, que les càmeres, per exemple, la inversió que es va fer de centenars de milers de càmeres al centre de Sant Cugat hagin tingut un impacte claríssim en els robatoris, i després van molts diners i a vegades doncs, que no hi ha ni suficients agents doncs, per veure-les totes. No? Amb el tema de les matrícules i el lector de matrícules a l'entrada de la ciutat, a nosaltres no ens agraden les tecnologies de control, no ens agraden perquè no... perquè un dia estan a mans d'un i el dia següent estan a mans d'un altre i agiren en contra la dissidència política, agiren en contra la gent que simplement té una altra... No? I no creiem que atempta contra les llibertats personals i de mobilitat, i crec que això hauria d'estar protegit per sobre de tot. En tot cas, sembla que tirarà endavant i veurem doncs, quin efecte tenen, però jo crec que, bueno, crec que tenen poc, perquè el problema d'aquestes qüestions és que és al final si els lladres doncs, no van entrar per aquí, la caçant que hi ha una càmera entraran per un altre lloc, i Sant Cugat amb les entrades que té, doncs, tampoc em sembla que blindar de càmeres les entrades de Sant Cugat sigui la solució als robatoris. Faig una pregunta una mica global sobre un dels temes que també ha marcat el mandat, que és la mobilitat, perquè hem tingut implantació de l'àrea verda, hem tingut nous carrils bici, ara se'ns acaba el contracte d'autobús urbà, això que és tot un gran pastís, quines han de ser les línies generals perquè tot tingui coherència entre si? Sí. Jo crec que la zona verda no s'ha implantat res. O sigui, nosaltres li hem donat suport perquè entenem que s'han de fer passos valents i segurament acords de ciutat en relació a treure els cotxes de les ciutats en la mesura del possible, que passa que no s'ha tingut en compte doncs, allò que dèiem del model, no? Si tenim un model de gent que no té, moltíssima gent que no té botigues a prop de casa, ni mig a prop de casa, ni lluny, per tant hem d'agafar el cotxe per moure's. Tenim barris sencers que s'han posat grans superfícies i per tant no donen la possibilitat que vegessin botigues, i això doncs, fomenta que la gent vagi en cotxe. No? Però a més, altres tipus de propostes, com seguir dotant al centre la majoria dels recursos culturals, com per exemple la qüestió de la zonificació escolar, que l'equip de govern demanava que fos única i que això és un caos circulatori també. Si tu implementes la zona verda, no pots castigar la gent. O sigui, no pot ser que no miris les conseqüències del càstig que percep la gent. No? O sigui, hi haurà un període de transició, però també has de posar alternatives. I per tant, el transport ha de ser molt més eficient. O sigui, que per anar al centre, depèn d'on vinguis, doncs així es dona una volta d'una hora, gairebé, que no et surt a compte. El carril bici ha de ser més racional, o sigui, està interconnectat per tot arreu. Potser que funcioni en un lloc i de cop es talli i llavors allà ja no hi puguis anar. Després hem de pensar en mesures. Si tenim 7 estacions i els busos no tenen connexió allà, no fan de llançadora des de les estacions, però això és un valor de mobilitat que estem perdent completament. No? Tenen uns circuits grans pensats per un tipus d'usuari, però no pensats per acomodar gent. Si el que volem és que acomodar gent vagi en transport públic. I penso que la mobilitat s'haurà de repensar des de moltes perspectives, no? Perquè cada actor, diguéssim, té la seva dir, no? Els comerciants diuen una cosa en relació a la zona verda, però després
hi ha d'haver qui posi, hi ha d'haver qui posi acció en la qüestió de contaminació de l'aire, perquè és important. Després el tema de les diferències de mobilitat entre els barris, perquè hi ha barris que pots anar per les voreres, però hi ha barris que no. O sigui, llavors, tampoc no pots deixar els nens a l'escola si han d'anar per la carretera. Vull dir, realment Sant Cugat, en qüestió de mobilitat, té un repte importantíssim. Parlaves del model d'autobús. La plataforma pel transport públic de Sant Cugat ha fet una proposta. Sí. L'heu pogut veure? La compartiu? Sí, l'hem compartit i l'hem adoptat, sí, l'hem incorporat al programa. Sí, és molt interessant, està molt ben pensada. La veritat és que tant els que són usuaris del transport públic com els que són professionals són qui coneix millor el transport públic i les necessitats que tenen. I nosaltres sí, l'hem adoptat, ens interessa com està plantejada. Ja fa temps que l'havíem vist i en vam tenir ocasió de parlar l'altre dia en debat i sí, sí, l'hem incorporat. Un dels temes que ha marcat la segona part del mandat ha sigut les pensions, gràcies al naixement de la plataforma Pensionistes. Mm. Evidentment l'Ajuntament no té competència en pensions com a tal, però sí que tenen un llistat de reivindicacions locals. També les adopteu? Sí, les hem adoptat també. L'oficina de pensionista, la qüestió del transport, emergència habitacional, energètica, les hem incorporat. Moltes es repetien en alguns elements que ja eren transversals per nosaltres, no? Però que el col·lectiu de gent gran estigui organitzat i tingui reivindicacions concretes, per nosaltres és fantàstic. O sigui, és fantàstic en el sentit que doncs això, no? Les reivindicacions estan aterrades. Vosaltres, com a partit independentista, creieu que l'Ajuntament pot fer alguna cosa per la República? Sí, pot fer coses, pot fer coses. O sigui, no, el 31 sí, no fem moltes coses per la República. No, no estem en aquest punt, segurament, però creiem que sí. O sigui, els ajuntaments són baluarts als que no només es pot fer política. Nosaltres som grans defensors de que es faci política, no, els ajuntaments. No, les gestions aquestes així tan buides, tan escèptiques, tan neutrals, ens semblen una pantomima del poder, bàsicament, per dir-ho així fàcilment. I sí, es pot defensar els valors democràtics, es pot fer feina en relació a la defensa doncs, dels valors que ens estan sent trepitjats, es pot ser exemplificant, per exemple, nosaltres hem vist ajuntaments com el de Berga o a Badalona, per exemple, o Sabadell, com defensaven el que creien que els ciutadans havien votat i havien defensat i per tant els alcaldes es posaven davant de tot. Diràs, bueno, no és molt material, és molt simbòlic. Bueno, el simbòlic fa materialitat a vegades, no? I per tant que els alcaldes estiguin davant de tot, jo crec que encoratja força en aquesta construcció que ha de ser el projecte republicà. Primàries, ara que ha sorgit a nivell local, una de les raons que diuen per les quals han nascut és que la resta de partits independentistes no prioritzen la independència i a la pràctica és com si foren autonomistes. Jo penso que estan força despistats, sincerament, en relació a les eleccions municipals. De la mateixa manera que et dic que els ajuntaments han de poder fer política, nosaltres som nítidament independentistes, no hem tingut cap tipus de problema en posicionar-nos precisament, per exemple, amb el PDeCAT, quan hem cregut, i amb Esquerra Republicana, i amb qui ha fet falta, quan hem cregut que estàvem defensant els drets democràtics i inalienables del poble català, també et dic que s'ha de tenir ideologia en tots els sentits. O sigui, no, que nosaltres no governaríem el PDeCAT, perquè tu no pots entrar en un ajuntament sense projectes sobre habitatge, medi ambient, mobilitat, escoles bressol, tarifació social, i què en diràs de tot això? És a dir, qui ho decidirà tot això? Perquè si ho ha de decidir, si ho has de decidir per omissió, serà el projecte que hagi vingut. No, per tant, tu no estàs aportant cap projecte a nivell de... Serà molt buit, em sembla que el seu projecte, que era el d'aglutinar les forces independentistes, ve a... sincerament, ve a fragmentar-les una mica més, i em sembla perillós que la gent es presenti a les eleccions amb programes tan buits, o tan puntuals, tan en un punt, i la resta doncs no se sap. Parlem una mica de territori. A la Floresta hi ha una plataforma que demana un AMD passant per un Consell del Poble. Sí. Això ho veieu bé? Bé, nosaltres estem a favor del dret a decidir, així d'entrada. O sigui, jo he pogut veure, diguéssim, com a testimoni d'honor els orígens que jo crec que han motivat que la gent de la Floresta, que la gent de la Floresta pensés que un AMD era una eina més vàlida. No, és el tema de presentar el decidir, o sigui, i per tot, no? Amb qüestions que no ens agraden i que no ens agraden. En aquesta qüestió jo he sigut, com et deia, no? Testimoni
bastant d'honor del per què crec que s'han frustrat, diguéssim, una administració que no estava a l'alçada de la seva proactivitat i de les seves ganes de fer coses pel barri, de millorar-lo en tots els sentits, i llavors entenc que siguin ambiciosos en la construcció d'entitats que els hi puguin donar més competències, ho entenc perfectament. Per mi, nosaltres com a CUP Sant Cugat, parlant amb els companys i amb ells, nosaltres us acompanyarem en aquest procés, tindrem sempre la mirada global, no? D'intentar doncs, que tot es faci sense greuges amb la resta d'altres barres i demés. Us acompanyarem perquè creiem que és una causa que està, és justa i està ben motivada, i en tot cas que segurament s'hauria d'acabar doncs, amb una consulta popular o amb alguna qüestió així. Bellaterra i Vallpineda s'han d'anexionar a Sant Cugat. Clar, això és una altra... és una altra... són figues d'un altre banner, completament. Segueixo dient respecte a dret a decidir i segurament dret a decidir i arguments que porten aquests veïns, no? O sigui, Bellaterra està físicament separat de Sant Cugat, no? No sé què diu l'autopista, és cert que també està bastant separat de Cerdanyola, però jo vull saber els arguments, vull sentir els arguments que els porten a pensar o sentir-se més de Sant Cugat que no pas de Cerdanyola, i Vallpineda és cosa mateixa, Vallpineda sí que està tocant, o sigui, és limítrof completament. Per les dues coses, no? Sí, i llavors, en funció dels arguments que ens plantegin, i nosaltres els direm, respecte, perquè al final no va ser l'Ajuntament això, o sigui, que són instàncies superiors, tindrem respecte pel que decidiu com a veïns, ara també tindrem criteri, per descomptat, o sigui, que en funció de quins siguin els motius posats sobre la taula, nosaltres ens posicionarem. No? Vosaltres aposteu per la municipalització de l'aigua, com ha de ser aquesta municipalització i fins a quin nivell la ciutadania també es podrà implicar en el control d'aquesta gestió, com de fet han demanat en Terrassa en un observatori. No? Sí, doncs hi ha moltes opcions, és a dir, l'altre dia anàvem a la presentació de la Federació de Cooperatives dient doncs, que a vegades ens empenyem que totes les empreses siguin públiques i no fa falta que siguin públiques, o sigui, pot ser una relació mancomunada, per exemple, no? de gestió pública però titularitat mancomunada, és a dir, nosaltres el que volem és que no hi hagi intermediaris amb vocació de lucre entre mig d'un servei bàsic com l'aigua. Volem que o sigui, retorni a tothom. Llavors, com ho fem això? Ja et dic, nosaltres hem sigut molt crítics amb l'opacitat que ha generat existeix en relació a l'abastament de l'aigua. Per tant, en aquest mandat ens tocarà fer aquest estudi, aquesta immersió de com l'internalitzem. Però en tot cas, el que segur que sabrem és, la podem abaratir? Quins són els controls que estem passant? Quin és el percentatge de benefici que es generava abans i que estava pagant la gent de més? Qui són els usuaris en alta i en baixa que tenen problemes per pagar-ho? I això, aquest control el tindrem directament. No? Llavors podem fer observatoris sobre l'aigua, podrem fer audiències de control ciutadà, podrem fer passar comptes de forma anual, podem publicar les memòries, podem fer el que faci falta, perquè no, com que no són una empresa privada, sinó una empresa pública, la gent hi tindrà accés. No? Tindria accés si no poguéssim realitzar. Aquesta és la nostra... No és possible que per un tema d'economia d'escala al final l'Ajuntament li acabi sortint més car la gestió pública que no l'externalització? Bueno, mira, aquest és l'argument que ens donàvem les zones blaves. És a dir, l'economia d'escala, ja sé que és diferent el servei de zona, i després resulta que generava un benefici de 100.000 euros anuals, que gairebé venia a pagar tot el cost estructural de Promusa. I les zones blaves nosaltres havíem proposat de municipalitzar-les i ens deien no, impossible, les economies d'escala, no es pot ni competir... I ens vam adonar que en aquest cas no es complien, no? Ho hem de saber, o sigui, hem de tenir aquest informe de viabilitat i internalització. Jo dubto que li surti més car a l'Ajuntament, dubto bastant. Tenim poques empreses, diguéssim, que prestin serveis per poquet marge, perquè ens entenguem, no? Perquè al final l'objectiu de l'empresa és generar beneficis. Però en tot cas, quan ho sapiguem, podem decidir si malgrat això, malgrat que ens surti més o menys igual, o només una miqueta més barat, o una mica més, segueix sent interessant, en termes de democràcia i de control i de gestió directa, internalitzar-lo. Jo crec que sí. A priori, encara que sigui més car, vosaltres apostaríeu per la municipalització. Sí, nosaltres apostaríem per la municipalització, però t'he de dir que estem bastant convençudes que seria més barat. Per les experiències i per la gent amb qui hem parlat d'Aigües Vida, per allà on hem vist... Sí, seria més barat en termes econòmics i en termes ambientals, a nivell de manteniment, a nivell de gestió, a nivell de pèrdua d'aigua... Sí, jo estic bastant convençuda que seria més barat.
Aquesta part de gestió pública de l'aigua i alhora comunitària és una de les 15 propostes que ha fet la xarxa d'economia solidària a nivell nacional sí. per al foment de l'economia social als municipis. Sí. Coneixes el document? Sí. I el teu propi també? També l'hem adoptat. I un últim tema ja més pragmàtic. Tenim 12 candidatures, pel bé dels periodistes espero que les 12 no tinguin representació, però en qualsevol cas segur que tenim una fragmentació política gran. Amb qui pactaríeu i amb qui no? Amb qui pactaríem i amb qui no? No sé, crec que a aquestes alçades segurament no és cap secret, amb qui pactaríem i amb qui no. Crec que és interessant parlar de projectes de ciutat, és a dir, més enllà de qui ocuparia aquesta cadira, qui donaríem suport, en relació als projectes que plantegin com a espina dorsal, que es plantegin, que ens plantegin i que nosaltres puguem arribar a plantejar l'espina dorsal del mandat. Per nosaltres hi ha les emergències, polítiques ètiques i materials en aquesta ciutat, que s'han d'afrontar i crec que hi ha algunes forces polítiques amb les que hem tingut una perspectiva bastant similar amb aquestes qüestions que tenim que són estratègiques, que nosaltres tenim molt clar les coordenades en les que estem inscrites i nosaltres ens diem transformadores perquè entenem que la nostra aspiració no és gestionar i prou sinó encaminar els municipis a transformacions materials més profundes. Ens diem d'esquerres, o sigui, d'esquerres i pensem que un altre sistema polític i econòmic és possible i a més és necessari, per tant volem generar alternatives al marge d'això. Tenim capacitat, i crec que ho hem demostrat, de pactar i de treballar, sobretot amb forces que almenys tinguin aquesta mirada, almenys aquesta mirada més humanista, i aquí és on ens trobarem, i en relació a les forces que jo espero que nosaltres tinguem molta força per poder marcar això, per poder estirar cap a l'esquerra. No? Si mirem el recorregut, crec que és fàcil averiguar que en Esquerra Més i en Sant Guat en Comú seria fàcil arribar a un acord. Segurament en Podem, que ara presenta llista pròpia, si tenen un regidor, tampoc estaria no? molt. El PSC? PSC és Esquerres? Mm, ja està. Ja t'ho pregunto. Jo depèn de... No, jo quan miro els votants del PSC no penso que... Penso que és un partit que s'ha de tenir en compte i penso que, no, que el llegat històric i sento molt respecte per la gent que els vota. Quan veig el que fan a nivell nacional i a nivell municipal i el discurs que tenen, no sé, em costa, la veritat, trobar punts en contra. O sigui, jo no... A mi em fa mal la postura que van agafar en la qüestió del 155. O sigui, em fa mal personalment i políticament. I no tinc cap garantia que me la tornin a fer. No? I la gestió que han fet del conflicte polític català ha sigut el polibó, no? I llavors és que si encara fa més ràbia, no? Perquè bueno, nosaltres com a mínim ho diuen clar, però ells segueixen aplicant, no? Segueixen que la maquinària repressiva judicial avanci, no fan cap tipus de gest ni pas cap a la resolució d'aquest conflicte i després pues, les paraules totes són conciliació i diàlogo. Això no és fer política, això és enganyar la gent. I crec que això s'ha de poder dir. I nosaltres estem en aquesta reflexió, no? Per nosaltres és molt important que s'acabi el model del PDeCAT. Convergència és altament prioritari, però hem de veure la relació de forces que tenim, perquè vestir un sant per desvestir-ne un altre, doncs tampoc no hem vingut a fer això, no? Ni a desvirtuar completament totes les estructurals. A nosaltres ens agradaria poder imposar una agenda d'esquerres i transformadora, poder-la centrar en el debat. I per això aspirem a tenir el màxim de força. Molt bé, Núria, gràcies per haver-nos atès. A vosaltres.